Yo estoy grabando. Good morning, Rio. Estic molt feliç amb tu perquè fa dos dies que no et connectes a Facebook. En menys d'un dia no m'ha anat a la plana que et veig jo, visto d'ell i de diu iPhone. So, now, right now, tu t'agafaràs aquest mòbil i et connectaràs a Facebook. Come on! You have everything in your pocket. I'm gonna do it.